Inèdit, 10 anys de documentals musicals. Looper, una excepcional pel·lícula de ciència-ficció. Elo Rovira, pintar l'energia. David Campos, 25 anys de creació, formació i dansa. Per damunt de tot, Elo Rovira considera que la pintura és expressió, voluntat d'expressar, de portar alguna cosa a qui la contempla. No esperança i fe, que serien paraules poder una mica més complicades, però sí, són quadres que et donguin transparència, vitalitat i sobretot energia. Una mica és el meu caràcter, no? La meva forma de ser és molt energètica i bueno, m'hi sento molt còmoda doncs, a l'hora de pintar, plasmar-ho. L'Elo Rovira busca sempre noves textures, nous elements a afegir a les seves composicions. Treballo amb molts materials diversos, làtex, cautxos, sorres, sobretot sorres perquè doncs, venen de la platja, són de platges molt concretes, llavors cada quadre, doncs, si faig unes barques, doncs, m'agrada saber on és la sorra, si és de Tossa de Mar, de Sant Pol, de la Barceloneta, bueno, de puestos on jo poder he tingut algun, doncs, alguna cosa que veure. No? M'encanta treballar el color. Els meus quadres estan fets amb acrílic i tècnica, és tècnica mixta, que es diu, i bueno, són colors que, són sensacions que llavors utilitzo els colors per poder-ho transmetre, pintar, no? El mar i tot el que l'envolta és un dels seus temes més recurrents. Les àmfores, les sorres, postes de sol, tot el que seria en aquests moments del dia, doncs m'agrada transmetre'ls d'una manera molt concreta, que és així, molt transparents, sinuós, que es mig intueix, però no és... Llavors una miqueta la meva pintura és abstracta, no? Que és, no, és tan, no es veu tant el que realment veiem amb els ulls, sinó el que sento, no? I el que sent ho expressa sovint amb simetries, en formes geomètriques, especialment amb cercles. El cercle per mi realment ve a ser una forma de dinamisme, perquè és una forma de continuar. Llavors, si una miqueta amb el que he començat a dir al principi, que sóc una persona vital, energètica, doncs tot el que sigui cercle em dona la sensació que és com anar endavant. Faig el que vull, sempre, encara que sigui un encàrrec, intento fer doncs, el que em surt, sento llibertat. La veritat és que podria dir poques coses més.